Tots els funcionaris del jutjat número 3 d'Inca es veuen implicats en una denúncia que ha posat Manuel García. Tot bé perquè ha estat demandat per impagament del lloguer d'una finca rústica. Aquesta finca, situada a les afores de Sencelles, és l'objecte del conflicte entre els hereus i el llogater. Una denúncia per impagament de la renda ha fet que en Manuel es ves perjudicat al jutjat d'Inca. El dia que se celebrava el judici per impagament, en Manuel no es va entendre amb els funcionaris. Jo estava sentat en el banco largo que hi ha a 3 metros escasos de la puerta, los vi entrar, estuvieron como 20 o 10 minutos, 20 minutos, más o menos, y se fueron muy contentos. Yo cuando requerí el documento, a ver por qué se había suspendido o que justificase, me dijeron, no, cuando volví, no, no, usted se ha celebrado, usted está en reverdía. Reverdía y estoy a 3 metros. Té un contracte de lloguer indefinit per la finca des de fa diverses dècades. És per això que tan sols paga 30 euros al mes per 7.000 metres quadrats de terreny. Els fills de la propietària cerquen algun motiu per engegar-lo. Una renta antigua i que me quieren aplicar el decreto de arrendamiento urbano. A mí aquello es rústico, por lo tanto, por esa ley que me quieren aplicar no sirve. En Manuel assegura que està al corrent de tots els rebuts i que així ho vol demostrar el jutge, que de moment s'ha negat a escoltar-lo.